Qui no té cap ha de tenir cames. Qui vulgui mentir, doncs, sobretot, ha de tenir bona memòria. I si volem tenir bona memòria, què hem de fer? Doncs menjar cues de pansa. Avui, a la nit dels savis, parlarem de la memòria, com exercitar-la, com treballar-la, com cuidar-nos per tenir aquest bon envelliment actiu. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. En el procés d'envelliment hi ha tota una sèrie de canvis que es manifesten tant a nivell físic, cognitiu, emocional, familiar i social. Aquests canvis poden afectar a la memòria. La memòria és la capacitat que tenim per enregistrar la informació, emmagatzemar-la i, posteriorment, utilitzar-la o recuperar-la. Més d'un 25% de persones majors de 65 anys no presenten queixes de memòria, però hi ha una majoria que, per moltes causes i ben diverses, té una memòria pitjor en la vellesa que en la joventut. D'aquestes persones diem que tenen pèrdua de memòria associada a l'edat. Per això és molt important entrenar-la. I per parlar el tema d'avui de la memòria ens acompanya la Cristina Vidal. La Cristina Vidal és doctora en psicologia i educadora social, autora del llibre Entrena la memòria, 100 preguntes, 100 respostes, 100 activitats. També ens acompanya la Glòria Chico, que és psicòloga del Consorci Sanitari de Terrassa. Tenim el doctor Pau Pastor, que és neuròleg de l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa. I per acabar, l'Olga Rodríguez, terapeuta ocupacional de l'associació Avant. Primer de tot, ens agradaria doncs, situar-nos una miqueta, doctor, per què les persones, quan arriben a una certa edat, tenen aquest problema de memòria? Com afecta l'envelliment a la nostra memòria? Vale. No, realment la memòria, com és un procés cerebral una mica complex, no? Perquè està involucrat, no? En diverses àrees cerebrals. Realment jo diferenciaria el que s'ha comentat, no? Envelliment de la memòria, de que funcioni malament la memòria perquè hi hagi un problema cerebral, no? Jo crec que això ajuda molt, no? Llavors és normal que amb l'edat pues, el cervell, com els altres òrgans del cos, pues, funcioni una mica pitjor, no? I sigui més susceptible a factors que poden fer que funcioni pitjor. I això està clar, no? Per exemple, si un, quan és jove, pot fer quatre coses a la vegada, és normal que arribant a una edat més madura, pues ja només pot fer una cosa a la vegada, no? O sigui, centrar l'atenció en una cosa. O sigui, hi ha un procés de flexibilitat mental, no? De mantenir l'atenció, que és normal que amb l'edat pues, falli una mica més, no? Llavors, jo crec que per això, precisament és molt important diferenciar, no? O sigui, d'un envelliment natural, no? Que és lògic, que afecta poc a la vida diària, d'un envelliment que nosaltres els metges diem que és patològic, no? O sigui, realment que hi ha àrees del cervell que no funcionen o que si podrien funcionar millor. Quines són les causes que causen aquests problemes en la memòria? Sí, llavors, home, per una banda hi ha molts factors que poden influir, no? O sigui, tenim el flux cerebral pues, una mica més limitat, no?, amb l'edat. També és veritat que hi ha neurones, no?, que no funcionen tan bé, perquè, bueno, estan velles, no? És l'únic teixit, no?, el teixit neuronal que no es regenera, no?, a partir d'una edat. I després hi ha més susceptibilitat en aquest cervell gran, no?, pues, per exemple, fàrmacs, processos, per exemple, una ansietat, no? Quan una persona té un problema d'ansietat o de depressió important, doncs clarament el rendiment de la memòria funciona pitjor. I sobretot també inclús altres malalties, no? Per exemple, quan una diabetes no està bé controlada o un tema malament al fetge o al cor o el que sigui, tot això influeix, no? Clar, hi ha diversos factors que poden determinar no tan sols envelliment, sinó diferents malalties que poden donar doncs, aquest procés, depèn de la vida que hagis portat una miqueta, no? Correcte. Aniria una mica per aquí. Glòria, m'agradaria que m'expliquessis que hi ha diversos tipus de memòria, no? Explica'ns aquests tipus de memòria que tenim. Bàsicament, en podríem diferenciar en dos, que seria més la immediata, que és la del moment, que realment amb l'edat és la que es pot afectar una mica més amb les coses d'ara, i la que seria més a llarg plaç o la més demorada, que és les coses antigues, que és les que
ja estan fixades en el nostre cervell i en principi les tenim guardades. Dintre d'aquesta memòria més a llarg plaç, sí que podem diferenciar-ne, si volem, de dues, que una seria la memòria més motora, és a dir, aprendre a nedar, aprendre a anar amb bicicleta, aprendre a conduir, són memòries més motores, més que nosaltres no podem dir quin dia les vam aprendre, però les hem après a còpia de fixar i d'anar repetint, que aquestes també són memòries molt més fixades i és més difícil també fins i tot perdre-les. Sí que és veritat que quan una persona perd la memòria potser no pot conduir, però no pot conduir no perquè no sàpiga posar la primera o la segona, sinó per altres factors, no? Realment aquest tipus. I la memòria així també a llarg plaç, que no és tan motora, sinó que seria més per fets, que és recordar aquell dia que vaig anar a celebrar aquell aniversari, o el dia que em van explicar, que seria el que diem nosaltres la memòria episòdica. I també hi ha una altra, que també és de fets, que seria la memòria semàntica, que n'hi diem, que seria recordar, per exemple, quina és la capital de França, que és París, o saber quins són els animals que van pel mar. Llavors, aquest tipus de memòria no li podem dir quin dia ho vam aprendre, però també són uns coneixements. I és important saber aquest tipus de memòria perquè realment en falla una o una altra depenent això de l'edat o si hi ha alguna patologia també ens pot indicar què és el que està passant. Segur que hi ha uns factors que depenen del funcionament de la memòria. Quins són aquests factors? N'hi ha moltíssims, no? Com abans deia el doctor, realment la memòria està connectada amb tot el cervell i per tant no només la memòria és una part petiteta, sinó que principalment hem d'estar atents, és a dir, quan nosaltres volem recordar una cosa... Prestar atenció, però també coses bàsiques, és a dir, hem de sentir-hi bé, hem de veure-hi bé, hem de tenir tots els factors més sensorials també a punt, i llavors quan realment hem pogut captar aquesta informació, el que és important és que nosaltres organitzem bé aquesta informació, llavors que la puguem classificar. Jo a vegades comparo que el magatzem de la memòria és com una llibreria plena de llibres, les podem tenir ordenats alfabèticament i llavors quan l'hem d'anar a buscar de seguida el trobem, o per tamanys, que és més bonic, però quan hem d'anar a buscar un llibre potser ens costa més trobar-lo, no? Llavors, depenent com organitzem la informació, també ens ajudarà a recordar i a memoritzar i a poder recuperar millor aquesta informació. Després, a la segona part, parlarem amb el nostre públic avui amb ells de la sala de festes Fred Astaire, perquè ells són ballarins, alguna vegada han vingut i segur que la memòria els hi va molt bé, però a la segona part parlem amb ells, perquè ara m'interessaria també l'Olga, que ve de l'associació Avant. Vosaltres feu diferents tallers i sobretot per persones ja que estan diagnosticades o estan a punt de diagnosticar algun procés d'alguna malaltia. Com són aquests tallers que feu a l'associació Avant? Nosaltres proposem una sèrie des de teràpia ocupacional, una sèrie d'activitats per treballar diferents aspectes de la persona de manera simultània. Aleshores es poden fer des de diferents activitats plàstiques, diferents tipus de collage amb diferents materials, manualitats que especialment amb algunes dates assenyalades ens ajuden també a orientar-nos en el temps. Després fem jocs, diferents tipus de jocs amb els que es poden treballar la memòria recordant pautes o normes que s'han de seguir. Fem activitats constructives també, després fem jocs de mímica. Ball. També balleu, oi? Exacte, cada 15 dies a més fem un taller de psicomotricitat i aquí hi ha incloses activitats de ball o activitats de musicoteràpia, que també va molt bé per treballar la memòria, entre altres aspectes. Clar, hi ha moltes maneres de poder treballar la memòria, però sobretot treballar la memòria amb ganes i sobretot per passar-nos-ho bé. Per passar-nos-ho bé també podem llegir un llibre. Avui la Cristina, ella porta més de 12 anys compaginant la feina d'educadora i psicòloga, i llavors vas escriure aquest llibre. El llibre es diu, és un nom divertit, un nom divertit perquè diu Entrena la teva memòria, 100 preguntes, 100 respostes, 100 activitats, de l'editorial Viana. Per què vas decidir escriure aquest llibre? Aquest llibre parteix una mica de les necessitats de les persones grans que anaven expressant. Aquest llibre, tal com apuntes, té 100 preguntes, són 100 preguntes de la quotidianitat, preguntes que et van formular les persones grans i que potser en els tallers, de vegades, quan venen inicialment, et volen trobar resposta en aquestes preguntes, i em semblava una manera interessant de realment recopilar-les, que tinguessin un fil conductor i que poguessin donar resposta. Perquè la gent pugui entendre, preguntes en la línia... Són preguntes molt casolanes. Molt casolanes, d'anar per casa i sobretot perquè la memòria no la compliquem, oi? Exacte. Perquè sigui fàcil. Exacte, per exemple, si vaig a una habitació a buscar una cosa i quan arribo no recordo què hi anava a buscar, m'he de preocupar, no? Són preguntes que... I la resposta quina és?
En principi no. Ah, en principi no, vale, vale. No m'hauria de preocupar. Perquè si fem la pregunta i no la responem, tenim un altre problema, eh? Llavors tenim un problema, eh? Llavors, la finalitat del llibre és, sobretot, intentar donar coneixements. Per mi, probablement per l'experiència, és important conèixer el funcionament de la memòria. Moltes vegades el fet de conèixer com funciona la memòria, què em passa a mesura que em faig gran i puc entendre aquests processos, probablement la meva ansietat, el meu malestar pot disminuir. Disminueix. Clar, però l'important de tot això, ara ho estàvem comentant, fer aquestes activitats, tant pot ser ballar, escriure, però el pacient, la persona, l'hem de motivar. No li podem fer una cosa que no li agradi. No? No pot ser el primer punt de buscar una activitat, un exercici que motivi i agradi. No, no sé com ho veus, Olga. Sí, en principi, a veure, el més important, jo que treballo en grups que presenten una patologia, per mi és molt important explicar que l'activitat que es proposa té una finalitat, té un sentit per a aquesta persona, que amb aquesta activitat doncs, treballarà uns aspectes que li cal millorar o mantenir. I sí que s'intenta sempre doncs, buscar activitats que resultin motivants i gratificants. Clar, perquè, doctor, la motivació també està per aquí dintre el cervell, no? L'hem d'estimular. Clar, no, o sigui, de fet, nosaltres veiem molts tipus de persones que amb diferents graus no, d'alteració de la memòria i realment l'eina que és de teràpia més efectiva és precisament tant els tallers d'entrenament de la memòria com l'estimulació cognitiva. No? O sigui, després en parlem de l'estimulació cognitiva. Realment, o sigui, aquesta motivació, hi ha un component d'exercici real mental i un altre de motivació. En el fons és a dir, dir-li a la persona que pot millorar la memòria si la fa fer servir. I això és té una explicació senzilla, no? Perquè tenim moltes àrees del cervell, no? Que realment les fem servir molt poc. Llavors hi ha una certa possibilitat d'activar aquestes àrees, no? I també a ensenyar a la persona que pot fer aconseguir recursos nous, no? Per que rendeixi millor la memòria, no? O sigui, que és el que busca totes aquestes teràpies. Clar, l'important és buscar aquestes teràpies. Ara anem al carrer. Ens anem al carrer, aviam què diu la gent de com pot estimular la memòria a la gent gran. Escoltem. Hombre, pues pobretes, haciendo cosas, haciéndoles escribir, haciéndoles actividades, haciendo cosas. Bueno, sobretot suposo que el tema dels tests, dels jocs de taula també, poden ser un mètode casolà però bastant eficient. Pues la meva mare, que és molt gran, jo li porto el diari de Terrassa cada dia, una miqueta cada dia, pues, llegeix el diari de Terrassa i després fa crucigrames i després també fa el que és això de aquestes llibretes de cal·ligrafia i això li va molt bé. Fent esport, anant a passejar, per exemple, fent jocs de taula també, altres, no sé. Fent servir algun joc de memòria o... Suposo que poden adaptar algun programa informàtic o alguna cosa d'aquestes perquè també així puguin entendre's millor amb els ordinadors. Una manera interessant seria passejar i intentar els llocs que hagin d'anar, no sempre anar pel mateix cantó, fer exercicis, no sé, sudokus, exercicis de ments o crucigrama. Saliendo a andar, jugando a la petanca, yendo a bailar, hablando con los amigos, hablando con gente joven, que es muy importante, ¿sabes? Y entonces poco más se puede hacer, pero no lo pasamos bien, no pasa nada. Cobrar poco, pero vivir bien. Com deia aquest senyor, cobrar poco y vivir bien, i cuidar-nos de la memòria. Glòria, què et semblen aquestes aportacions que hem escoltat i hem vist al carrer? Jo crec que realment totalment encertades, no? De fet, quan pensem en envelliment actiu, pensem en això, no? Exercici, fer, no? Que aquest cervell no pari, vida saludable, vida sana, no? Prevenir malalties que un pugui tenir. Realment és això, cuidar la memòria és vida activa i variada. Aquest envelliment actiu que sempre nosaltres, a la nit del savi, a la nit dels savis intentem que funcioni i que reactivi. Avui amb la memòria també, doctor, m'agradaria com funciona la memòria, perquè hi ha uns processos, no? Uns processos que hem de tenir en compte. O sigui, bueno, la memòria hi ha diverses, bueno, ja he dit abans no, que hi ha diverses àrees del cervell implicades, i una miqueta, o sigui, jo per simplificar, no? I perquè és molt més clar, hi ha una memòria immediata, és a dir, que és aprendre nova informació, no? Per exemple, noms... Primer hem de memoritzar, potser, no? Això mateix, que és memoritzar coses recents, no? Qui ha vingut a casa ahir, per exemple, no? O un nom nou. I una altra cosa és memòria més consolidada, no? Que ja ha entrat en el magatzem, no?
Clar. I realment, pues, la memòria que més s'afecta realment és la memòria immediata, no? En tots els processos, no? Inclús en gent que té problemes de fixar l'atenció, el que sigui, sobretot és... I després, clar, el problema és ja quan s'afecta la memòria ja més del magatzem, no? Que és clar. Quan ens tenim que alarmar una mica, no? Quan és memòria molt antiga, per dir-ho d'una manera, no? Que costa una miqueta. Però clar, alarmar, però cal dir, com dèiem al principi, que no tothom quan es fa gran perd la memòria, oi? No és així. O sigui, hi ha un tant per cent que no ha de perdre la memòria. Cristina. En principi tenim lapsos de memòria de la manera en totes les etapes vitals, no? I no passa res, no? Que tinguem lapsos. No passa absolutament res. El problema està en l'atribució que li fem en aquests lapsos, no? Segurament que molts espectadors poden pensar, ui, em faig gran, ui, perdo la memòria, no? Davant d'una situació quotidiana, el fet de que potser m'oblidi de tenir, bueno, que tinc aquests lapsos, el que pot passar és que aquella persona se senti més angoixada, de dir, ui, m'estic fent gran, ui, potser perdo la memòria, ui, potser tindré una malaltia, no? I això el que farà és que probablement un fet quotidià, un fet que en principi no hauria de tenir transcendència, pot ser que arribi a angoixar. Clar. Llavors, abans el doctor ho estava dient, Glòria, explica'ns sempre, portem un temps, ens estem escoltant, l'estimulació cognitiva. Què és l'estimulació cognitiva, Glòria, tu que ets psicòloga? Jo crec que aquí hi ha molts termes que es barregen i que realment, no? La rehabilitació cognitiva, estimulació cognitiva, entrenament, no? De la memòria, són termes que s'utilitzen igual i realment volen dir coses diferents. Llavors, en principi, els centres cívics, les persones grans, quan fan aquest tipus de treball, el que estem fent és un entrenament de la memòria, és a dir, el que estem fent és una cosa global. El que no volem és treballar totes les àrees, realment, sobretot, jo dic que va molt bé les fitxes o els exercicis o l'activitat que fem, però sobretot el que va bé és el tema social i la interacció que tenim amb les persones. Quan parlem d'estimulació cognitiva, ja estem pensant en que hi ha un treball amb un objectiu concret que volem fer, no? Llavors, sobretot és quan hi ha una patologia. I el que diferencia amb un entrenament és que no treballem totes les àrees per global, sinó que el que treballem són les àrees conservades. És a dir, si tenim una dificultat de memòria i aquesta dificultat de memòria és greu, avui per avui no podem regenerar les neurones i, per tant, sabem que no la podrem millorar, aquesta memòria. Per tant, què farem? Treballarem totes les àrees, no? Doncs el llenguatge, l'atenció, és a dir, altres tipus d'àrees que podem potenciar i que ens facilitin que puguem tenir una vida diària molt més, doncs, adequada. No? Clar, realment és treball diferent. És un treball diferent, clar. Jo penso, Olga, que és el que treballeu abans, aquestes activitats que m'estàs dient, vindria per aquí, l'estimulació cognitiva, no? Exacte. En aquest sentit, jo més aviat diria també que és més treball cognitiu, és a dir, amb les diferents activitats, doncs treballem, per exemple, el que és centrar l'atenció, mantenir l'atenció durant tota l'activitat, la concentració, l'observació, diferents aspectes cognitius que poden ajudar, doncs això, a mantenir el cervell o determinades àrees en bones condicions. Clar, Cristina, jo suposo que en el teu llibre també tens una pinzellada, o més que una pinzellada, parlant del tema de l'estimulació cognitiva, no? Perquè també és important, doncs, que el llibre surti, no? El llibre sí que va orientat més a població envelliment sa, no? Llavors sí que realment es treballa més tot el que seria més entrenament, com comentava la Glòria, no? Sobretot tenint en compte aquesta globalitat que ella apuntava, partir de la motivació de la persona és extremadament important, aquelles activitats en les quals jo em sento a gust, probablement això em facilitaran, doncs, la captació, però també l'amagatzament de la informació. Llavors, fonamentalment ens centrem en el que seria en totes les àrees i un punt que jo crec que és extremadament important, el gaudir d'entrenar la memòria. Clar. El fet de passar-m'ho bé, no? Que cada dia sigui un repte per buscar una nova activitat que m'ajudi a entrenar la memòria. Aquest que és el cuit i que vull transmetre en el llibre, fonamentalment. Tant amb aquest llibre com estàs comentant, a l'Avant, neuropsicòleg o el doctor, estarem d'acord que hem de fer aquest entrenament, hem de fer aquestes activitats rutinàriament, sovint, com aquell que diu, me'n vaig al gimnàs, en una setmana m'aprimo i estic musculós. La memòria l'hem d'anar treballant, hem de ser un procés, amb professionals, hi ha d'haver una continuïtat, no? Suposo, doctor? Sí, aquí el paper, bueno, ho hem vist, no? Al carrer, tot eren teràpies familiars, totes bones, que tot l'exercici físic, les activitats mentals, sudokus, etc., s'ha demostrat que milloren el rendiment de la memòria. És a dir, que realment el recolzament familiar, no?, en aquest aspecte, no?, quan em preguntava sobre motivació, a vegades la motivació ve de la família. És a dir, doncs, la filla o el marit o la dona, doncs, que estimulen l'entorn, a la persona, l'entorn familiar,
i que realment veuen que és possible, no?, millorar la memòria, no? I llavors es trenca aquest cercle d'ansietat, comentat abans, i realment a vegades jo penso que fa més les famílies i l'entorn del malalt que els metges, no?, perquè realment capten molt bé el missatge i es posen a treballar, no? Clar. És, en lloc de deixar passar el temps, no?, es posen doncs a treballar amb tot això. Clar, com dèiem, aquest senyor que deia que, bueno, parlar amb el jovent, bueno, parlar amb qui sigui, fer aquestes activitats igual que feu abans, és important haver aquesta continuïtat i que les persones vagin venint, doncs, cada setmana, no? Exacte, sí. Nosaltres les activitats que fem amb els diferents grups que tenim, doncs, es fa una hora, una sessió d'una hora, tres quarts d'hora cada setmana, i la psicomotricitat també. També voldria comentar de la psicomotricitat, sí, aprofitant que tenim els ballarins, que qualsevol acció connectada, és a dir, qualsevol cosa que connectem amb el moviment corporal queda més fixada a la memòria. És a dir, tot el que sigui aprenentatge, nosaltres a vegades fem activitats en què associem una paraula amb un moviment corporal i la persona potser després ha oblidat la paraula, però fas el moviment corporal i diu, ah, era aquella paraula. Uh-huh. O sigui que tot això ajuda moltíssim, tot el que sigui associar-ho amb el moviment del cos. Clar, perquè llavors entra dintre d'una coordinació, no? Perquè llavors suposo que deuen ser diverses àrees del cervell, sí, coordinar potser un número, una paraula i un moviment. Exacte, sí, és com una vivència corporal que tens. És com, per exemple, quan dius així, fas aquest gest i saps que és el número 2, no? Uh-huh. A vegades, per exemple, per ballar, alguna activitat inicial que hem fet, associem un número a una disposició per ballar. El número 1 és ballar sol, el número 2 és ballar per parelles, el 3 és en filera i el 4 en cercle. Aleshores posem música i la terapeuta diu un número, el 3, i aleshores tothom ha de recordar què era el número 3, com ens hem de col·locar. Clar. Estan una estona així, al cap d'una estona, el número 2, i hem de recordar com s'havien de col·locar d'aquella manera, no? S'ho passen molt bé, és a dir, és una activitat molt divertida, perquè després alguns es fan un embolic. Clar, normal, però, lògic. Però si al final acabem memoritzant quina forma de ballar anava amb cada número. És important aquesta associació, sí, però penso que també ha de ser important la música que poseu, no? I perquè, tant. Clar, si poses una música que no agrada, ja no anem bé. No, no? Clar. Quines músiques solen agradar a la gent gran que venen avant per començar a estimular el ball? Depèn, a veure, jo acostumo a posar potser una miqueta música més de la seva època, o música així més... Hi ha músiques que són molt rítmiques i que encara que no siguin de la seva època també són molt ballables, tot el que sigui amb percussions o salses o coses així, a vegades ho poses i ja veus que s'estan movent. O sigui que en principi a vegades també el matxin, per exemple, segons quina edat del matxin, no fallen mai. Les maraques, per velles que són, sempre sí, funcionen, eh? Exacte, sí. Sí, clar, sí, però l'Enric Iglesias, aquesta última de l'estiu, també l'he col·locada alguna vegada i també tothom s'apunta a ballar-la. Tothom s'apunta, no? Glòria, estem parlant ara de la música, del ball, el cervell també s'estimula amb el tema de les notes musicals, no? Sí, realment, no? És una part del cervell que realment connecta tot el tema de la música, no? De fet, fins i tot hi ha estudis que diuen que persones, no, que han treballat molt la música i que han estudiat i que han fet... realment tenen una capacitat de memòria més gran, és a dir, que realment sembla que la memòria i la música van molt connectades. I lligant una mica amb el que deia, sí que realment quan associes, no?, doncs un terme a memoritzar i un moviment corporal, doncs sembla que es fixa millor, però que realment és que qualsevol sentit que ens entra, és a dir, ara poso un exemple, jo he de memoritzar avió i mitjó, sí, per posar un exemple. Clar, són dues paraules que no tenen cap tipus de connexió, però si jo m'imagino un avió amb un mitjó a la cua ben gran de colors llampants, és molt més fàcil que si la setmana que ve demano, tothom ens en recordem, però perquè ens hem imaginat aquest avió. Clar. I aquest mitjó. És a dir, que sempre que nosaltres volem recordar alguna cosa com més, no?, més estímuls, com de més... Estimulació. Sí, que tinguem, olfactivament, no?, quan no ens ha passat una olor i diem, ai, això em recorda, aquell menjar que feia la iaia, sí, no?, sí, perquè sí, realment els sentits amb això són molt importants, i llavors com més puguem sumar, no?, moviment, no?, doncs, llenguatge, visió, doncs realment aquesta memòria també la fixem més. De fet, la memòria és una petjada, sí, que anem fent, i com més anem apretant per aquell camí, doncs més la petjada es fa més gran i més podem recordar. Sí, sí, doncs seguirem fent petjada, ara anirem a fer una petita pausa, després ens anirem a la sala de festes Fred Astaire, perquè segur que han deixat moltes petjades a molts llocs i tenen ganes de paraula. Fem una petita pausa i tornem amb tots vosaltres. Gràcies. A
Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nehru pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder, fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i apadrina. Fundació Vicente Ferrer, canvia el present. Després de la pausa tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui parlem de la memòria. Anem a públic, com sempre, a la segona part, i avui ens acompanyen ballarins, ens acompanyen ballarines també de la sala de festes Fred Astaire. Ramon Vilalta, subcampió d'Europa fa temps de ball, de tango, que sí, vas vindre per aquí. Sí. Però explica'ns què és la sala de festes Fred Astaire. Pues és una sala de les importants d'aquí de Terrassa, perquè per nosaltres, els que ballem, és una sonoritat perfecta, un ambient molt agradable, que et trobes allà amb companys i pues, això és una manera de passar una tarda o una nit, que és molt agradable perquè, vull dir, dona una vida per preparat, per dir, no, anirem a ballar, i a vegades hi vas amb d'altres companys, i és una cosa molt recomanable. I és recomanable també per la memòria ballar? Sí, oi tant. I per què? Perquè jo ho he sentit que va molt bé per la memòria, va molt bé per la memòria, però per què va bé per la memòria, Ramon? Bueno, el que diu la senyoreta, que nosaltres, per exemple, en números, però nosaltres ballarem un tango, per dir alguna cosa. I per dintre compteu? Jo li dic el 7, el 8, ell ja m'has dit el número i ja sap quin pas tenim de fer, el de que treballi, això, i el cos. Vull dir, és una cosa que és com un muntatge que si no n'hessis preparat així, si no n'hessis preparat així, doncs potser tindries algun problema. En canvi, doncs, jo inclús us tenim per noms, el del Joan, que és el nostre fill, i és un pas que me'l va ensenyar ell, i ell ja m'entén de seguit. És molt complicat el pas del Joan? És molt maco. Ah, com el seu fill? No, vale, vale. És molt maco. Jo al començament semblava que era difícil, i quan el fem, a fora, d'altres companys i tu, heu fet un pas que m'ha agradat molt. El pas del Joan? Sí, perquè és molt treballat. Ah, sí, que ha costat molt treballar el pas del Joan. I la Pilar ja m'entén de seguit, vull dir que... I com que és homenatge al nostre fill, doncs ens agrada molt, quasi cada tango el posem. Molt bé, Pilar. Tu què en penses del tema de la memòria? Va bé pel ball. Em dic Pilar Foraster, tal com deia el Ramon, ens ho passem molt bé, perquè és veritat que memoritzem. A vegades doncs, no m'obries de casa i el sol fet que hagis anat a la sala. I a la música, evidentment, estimula moltíssim i allò et dona vida. Però nosaltres és veritat que en la filosofia del ball tens una quantitat de passos que n'hi ha que diu que no cal dir res, però nosaltres doncs, potser ens hem acostumat d'aquesta manera i ens ajuda, no? Ens ajuda, doncs ell me va dient els passos i jo, com que ja ho sé, doncs ja. Potser és una manera que així ens entenem bastant bé. Tenies una pregunta a la taula. Sí, m'agradaria, la llenço a la taula perquè tots s'han explicat molt bé, seria que quan, per exemple, a vegades doncs, vols fer una, o a vegades estàs en una conversa i vols explicar una cosa i costa moltíssim i et poses fins i tot nerviós. Aquesta n'és una. O com també es havia comentat que a vegades vas buscar algú a l'armari o te'n vas a l'altra habitació i no hi ha manera de dir, i ara què he vingut a fer aquí? I llavors, esclar, et queda el dubte de dir, serà ja una insinuació? Com t'ho has d'agafar en aquest moment? Qui respon aquí, Cristina? Sí, ens hauríem de preguntar, un tema que ens hauríem de preguntar i que ens aniria molt bé preguntar-nos és realment què estava fent quan anava a l'habitació, amb què estava pensant. No? Perquè moltes vegades estem més pensant en el que hem de fer que no pas en l'acció en si. No? Un exemple que també comentava la Glòria, si jo vaig buscar un jersei a l'armari però prèviament no he guardat, no he dedicat temps a guardar aquest jersei a l'armari, jo vull anar a l'armari, intentaré trobar aquest jersei però no el trobaré perquè no l'he guardat. Passa igual en aquests casos, no? Jo vaig a l'habitació però he guardat aquesta informació exactament de què anava a buscar a l'habitació? Si no he guardat aquesta informació, no me'n recordaré què vaig a buscar. Hem de tenir atenció, no? Clarament, és un tema d'atenció. És un tema d'atenció. Segur, perquè igual, segurament que a vegades estàs pensant dues coses i llavors se te'n va. Igual estàs pensant en el pas del Joan, no? Aviam, més cap aquí. Gràcies. El teu nom, pregunta. Carme,
No, deia això, que a vegades comentem que volem explicar una pel·lícula que hem vist i diem, per exemple, sí, la fa aquell actor, ai, sí, ara... Aquell, te'n recordes? I llavors hi ha una amiga meva que sempre diu, ostres, tu te'n recordes quan parlàvem seguit? Perquè és veritat, no trobes la paraula per... Inclús no dic el cine o qualsevol altra cosa, per exemple, tens que dir, mira, aquella rajola és negra. Ostres, et quedes amb la rajola i no saps de quin color és. Això, què ens passa, no, Glòria, tu mateixa, què pot passar aquí? Aquí poden passar moltes coses, no? També pot ser un tema a vegades de tensió perquè anem parlant i realment estem pensant en una altra cosa, com dèiem abans, podria ser també, però sí que és cert que amb l'edat, realment, hi ha, no, el que deia jo al principi, no és la gravadora que s'espatlla, és a dir, la informació la tenim, però moltes vegades sí que hi ha una dificultat o pot haver-hi en accedir a aquella informació, és a dir, no puc arribar, i és, el que deia jo abans, està en aquella biblioteca, però com que tinc els llibres una mica desorganitzats, no el trobo, però sí que és cert que quan algú ens dona una pista ens diu, sí, home, sí, no saps què és de color negre, diu, sí, tan negre i de forma rectangular, clar, perquè la informació hi era. Ja. És un tema més d'accés, de aconseguir arribar-hi, aquella informació. No? Sí, sí, arribar-ho aquí, sí, sí. També, com dius tu, està endreçat. Doctor, també anava... Sí, jo anava a afegir alguna cosa. Això és el fenomen, no?, que diem el punta de la llengua, fenomen. O sigui, el fenomen del... El tinc a la punta de la llengua, però no surt. Llavors jo crec, a veure si estem d'acord tot, al millor, és que a vegades quan aquest nom de la persona on he deixat inclús una cosa ve al cap d'una estona, sí, això és un signe de que funciona molt bé la memòria. Ah. O sigui que dius, bueno, m'he oblidat d'això, però al cap d'una estona espontàniament ve al cap. Jo crec que això és un signe de que funciona la memòria. Quan ens hem de preocupar més és quan comencen a fallar molt la memòria. No? O sigui, anem a veure, si un deixa el cotxe al pàrquing i no el troba, si no s'ha apuntat bé el lloc del pàrquing, és normal. O sigui, que hi ha certs lapsus, no?, fallos de memòria, que realment pot passar amb moltíssima gent i no passa res. I per això nosaltres a la consulta valorem molt l'opinió també de l'acompanyant, del marit, la dona, el germà, el fill, la filla, quina és la seva opinió, no? Perquè això per nosaltres té molt valor, no només el que explica la persona, que té valor per suposat, però com veu l'altra persona aquestes fallides de memòria, no? Perquè llavors fem una valoració més també objectiva, no? Però realment són fenòmens comuns, això. O sigui, que a vegades no es tenen que alarmar. No s'espanti. Doncs no sap com em tranquil·litza. Si no se'n recorda del negre, del John Wayne o el qui sigui, que tard o d'hora arribarà. Anem per aquí darrere, que em sembla que tenim una altra pregunta, aquella senyora. Sí, cap aquí. Sí. No, faci la pregunta, faci. La mateixa? El seu nom, sí. Vale. Em dic Soledat. I la meva pregunta és que jo vaig al neuròleg, a la Mútua, i em va receptar unes ampolletes, que per cert, les vaig deixar de prendre perquè eren molt cares, caríssimes. I la pregunta és, fan efecte o no fan efecte? Bueno, vale. Llavors, sí que és veritat que hi ha persones que els hi falla una miqueta la memòria, no? O sigui que quan venen a consulta els mirem la memòria en calma, no? Els neuropsicòlegs i tot això, i veiem que hi ha algunes àrees de memòria que realment fallen, no? Que no interfereixen generalment a la vida normal. Llavors, sí que és veritat que s'ha demostrat que en aquestes períodes, no?, més inicials, no?, de fallos de memòria, que podem dir que ja comencen a tenir entitat però no influeixen a la vida, sí que és veritat que hi ha un estudi que s'ha fet amb aquests, és com un complex vitamínic, àcids grassos, bueno, diverses substàncies que són sobretot components alimentaris, no?, que sí que és veritat que les persones que prenen aquests batuts, o com es digui, realment, batuts. Realment la baixada de memòria és menys pronunciada. O sigui que funciona. Funciona en un estudi, no? O sigui, s'estan fent, hi ha més estudis en marxa amb aquest producte i ara hem de veure el resultat. El resultat. El que sí que, com diu la senyora, funciona a nivell cerebral, però no funciona tant a nivell de butxaca, eh? Ara anem a veure un petit vídeo que es diu Activa la ment, que és de l'obra social La Caixa, i seguim parlant a la taula. Fent exercici, oi? Ja ho veig. I la ment, també la mantens activa? De la mateixa manera que tens cura del cos, també pots exercitar la ment amb tan sols uns minuts al dia. Només has d'entrar a Activa la ment, on trobaràs diverses activitats de lògica,
exercicis d'agilitat mental, jocs per estimular la visió espacial, l'atenció, la concentració... No pots dir que no és fàcil i entretingut mantenir en forma la ment? Així doncs, què estàs esperant per començar a tenir cura de la ment com ho fas del cos? Doncs bé, com diu aquest programa, aquest vídeo, doncs activa la ment de l'obra social La Caixa. Jo crec que és molt interessant que pugueu entrar i que pugueu participar perquè és un treball que han fet molts neuropsicòlegs i que funciona. Abans estàvem parlant una miqueta del tema de l'angoixa, dels nervis, perquè què passa quan les persones, al principi de tot, ho dèiem, ostres, ho tinc a la punta de la llengua, no em surt, estic perdent la memòria. Això produeix un estat d'angoixa, un estat de nervis. Com ho podem treballar, això, Glòria, a nivell neuropsicòleg? Principalment, adonar-nos què és això, que realment el que ens està passant és un tema d'angoixa i que estem nerviosos. No? Ara poso un exemple, quan nosaltres estem preocupats, quan estem tristos, per posar-ho, no?, amb depressió, o no una depressió per ser, però sí que amb una tristesa, quan ens està algú explicant una cosa, què ens passa? Que no ens interessa el que ens està explicant, perquè realment estem, no?, en les nostres pròpies... Doncs aquí passaria una miqueta el mateix, que si realment nosaltres estem preocupats, si estem amb aquesta angoixa, el que ens està, la informació que ens vol arribar no ens entra perquè estem pensant en la nostra pròpia malestar. No? Capficats. Exacte. Llavors, sí que és veritat que el que s'ha vist, que l'atenció, treballant-la doncs, amb exercicis, si volem, rutinaris, però molt, molt constants, millora. Llavors, realment, fer exercicis doncs, des dels sudokus, no? Mots encreuats, que tots, exacte, totes les coses que tenim a l'abast, realment ens poden ajudar a treballar tot el tema de l'atenció i veure com que a poc aquesta atenció ens millora i, per tant, segurament disminuiran aquestes petites coses que ens anem trobant al dia a dia. Clar. I la nostra, no?, angoixa també ens disminuirà. Va reduint una miqueta. Olga, jo suposo que també a la mano us heu trobat aquestes situacions que arriba la gent i ben angoixada, ben nerviosa, i és que no me'n recordo i abans me'n recordava, l'abans, eh? És que jo abans, que sí, abans jo tenia més memòria i ara no me'n recordo, no sé on deixo les coses i em preocupa, que ve la gent angoixada una mica. Clar, el que passa que a l'abans, en principi, ja compten una miqueta que venen amb una patologia i clar, és més fàcil de comprendre en aquest sentit. Hi ha vegades que segons quina activitat també des de la teràpia ocupacional s'ha d'adaptar una miqueta o reduir el grau de dificultat també, perquè és molt important que la persona també tingui l'experiència d'en recordar-se'n i de saber fer una cosa correctament. Però sí que és veritat que a vegades hi ha aquesta angoixa i el que també es fa és un seguiment psicològic també, de suport psicològic per poder portar una miqueta millor aquesta patologia. Aquesta patologia. Clar, llavors, què fem quan ens hem donat compte que realment tenim un problema? Realment, ostres, que no és tan sols un lapsus, com diu la Cristina, sinó que jo penso, o la família, com deia el doctor, el de l'entorn, escolta'm, tens un problema, eh? Que se te'n va més la memòria o tens més problemes de lapsus. Què hem de fer, doctor? Bueno, jo crec que és, en primer lloc, és posar, o sigui, la via normal és parlar amb el metge de capçalera, no? Primer pas, metge de capçalera. Sí, i explicar-li el problema, no? Llavors, els metges de capçalera que tenim, que sobretot a l'àrea de Terrassa som d'altíssima capacitació professional, no? I inclús poden fer un petit screening de veure... L'screening què seria, per als que no hi entenem? L'screening més ràpid que es fa i és universal és es diu un mini mental, no? Que és un test de 30 preguntes. Com un filtre, una miqueta. Com un filtre que pregunta orientació. Hi ha una part de càlcul, una part de memòria, no? I després tàrees bàsiques de repetir frases, que analitzen el llenguatge, etc. Llavors és un bon screening, no és totalment, diguem-ne, profund de la memòria, però ja és una idea de si realment falla una mica o no la memòria, no? I després altres elements, no?, que refereix la família, que crida l'atenció, no?, per la situació de la persona, no? Per exemple, això de, no és el mateix, no?, una persona, no?, que per exemple, sap 5 idiomes, no?, i fer pues, matemàtiques del nivell, pues, que comenci a fallar fent integrals, no? Això té més valor, potser, clar, que no... Per detectar, això, no? Vol dir per mateix, detectar. Això mateix. És, o sigui, un tema per detectar. Això mateix. O sigui, sí, que a vegades també al nivell cultural, dependent del nivell cultural, sí, és més fàcil o més difícil trobar... O més difícil. I llavors, normalment el metge capçalera, si veu una alteració de la memòria... Delega.
ens envien la persona a la unitat de memòria, no? I nosaltres fem una valoració, no? Que fem una entrevista, no? Amb la família, amb el malalt, preguntem altres aspectes, no? De malalties, etc., fàrmacs, i després pues, bueno, fem uns quants tests bàsics, i a vegades aquestes persones pues, tenen que mirar més, no? Profundament. No? Es té que fer una bateria, no? De neuropsicològica, o sigui, un test de memòria, de llenguatge. Clar, que... aquí vindria també, potser, doctor, perdoni, és el tema multidisciplinar, no? Que llavors que hi hagin tant el doctor, el neuròleg, el neuropsicòleg, el terapeuta, i l'important, això, jo penso, no, Glòria, és treballar transversalment i multidisciplinarment, no? Evidentment, evidentment. I més quan pensem en patologies de la memòria, que realment no només afecta una persona, sinó afecta tot l'entorn. Per tant, és tan important, doncs, tenir controlat tots els aspectes mèdics, però també socials, no? El treballador social dintre de les unitats de memòria són peces claus, perquè realment aquí hi haurà d'aparèixer de cop i volta una figura d'un cuidador que no havia aparegut mai, i ha d'haver-hi algú que tiri el carro, no? Perquè realment haurà d'haver-hi tota una sèrie de canvis familiars. Per tant, el tema multidisciplinar, ja no només pel diagnòstic, sinó per a tot el seguiment, és bàsic. És bàsic, clar. El que és bàsic, també tenim la persona afectada que pot tenir aquesta patologia, però després hi ha l'entorn i la família. Com ho assimila, com ho porta? Perquè des davant, per exemple, clar, que diuen el seu familiar té Parkinson, el seu familiar té Alzheimer. Com ho assimila això la família? Es pot assimilar? Hi ha tècniques, Olga? Clar, a veure, en principi des de la teràpia ocupacional jo estic més en contacte, diguem, amb la persona que té la patologia, exacte. Però es fan grups d'autoajuda també amb la neuropsicòloga, amb la psicòloga, que donen suport a aquests familiars perquè puguin, doncs, sobretot hi ha molts dubtes, hi ha preguntes, hi ha saber com han d'actuar, com s'han de comportar, i tot això, doncs, s'intenta donar aquest suport als cuidadors i a la família. Clar, Glòria, és que aquí també llavors no és tan sols la persona que té aquesta patologia, sinó el cuidador, com deies tu, el familiar, també li ve un tema important, neurològic també, no? De com assimilar tot això. Clar, jo molts cops dic que clar, hi ha un impacte molt important a la família, no? I que molts cops el que intentem, no, com a concepte és s'ha d'acceptar la malaltia, i jo dic no, parlem d'adaptar-nos a la malaltia, no? Perquè adaptar, no assimilar. Clar, perquè realment són patologies que pensem que van a més, i per tant és una patologia de molt de temps i de molts canvis. Doncs, per tant, és una adaptació constant, no, tant de la malaltia com de com una persona com a cuidador ens està passant, i és evident que el cuidador pot ser la parella, que això implica un canvi, però pot ser un fill que implica un canvi de rols, no, de començar a cuidar el pare, no és una cosa que nosaltres tinguem com a, no, com a establert, i llavors realment és que és un canvi a tots els nivells, o pot ser que tinguis tu també altres persones a cuidar, perquè siguis fill i tinguis fills, no? I realment penso que a nivell familiar és una tasca molt important. Els malalts molts cops són els que estan més controlats, no? En aquest sentit. Com ho veieu, Cristina? Bueno, realment llavors ens trobaríem que potser el cuidador és el que expressarà queixes de memòria, no? En el sentit que realment l'estrès que pot comportar el fet de cuidar, no? El fet aquest d'augmentar aquestes responsabilitats, si és una persona relativament jove, potser realment minimitzarà aquests lapsos de memòria, no? Però a mesura que potser que aquest cuidador hagi de cuidar, doncs, sigui avi i cuidi els nets, però a la vegada cuida el seu pare, no? Això que es diu la generació sandwich, La generació sandwich, segurament ho saben perfectament. A la meva memòria no ho tinc, això, jo. La generació sandwich justament és una generació, no? Veig moltes cares que diuen que sí, realment doncs, són majoritàriament dones, estaríem d'acord, que moltes d'elles estan cuidant els seus pares, no? I a la vegada estan cuidant els seus nets, no? Llavors se senten sobrecarregats, sobretot perquè han de fer front a aquestes responsabilitats, probablement tenen poc espai personal, no? Llavors això ho acabem, malauradament, anem assumint aquestes tasques, i llavors ens notem, doncs, que tenim preocupacions, que tenim pèrdua de memòria, angoixa, etc. No? I llavors, si tenim una edat aproximadament al voltant dels 60 anys, no? Això de vegades també ho dipositem pròpiament a la memòria, perquè diem avui ens fem grans, no? És a dir, i la memòria acaba sent, per dir-ho així, la font de malestar, sobretot perquè socialment també acceptem que fent-se grans comporta una pèrdua de memòria. Clar, més endavant, dintre d'unes setmanes, parlarem també de
del cuidador, no? El cuidador també és una persona molt important perquè té un rol, com deia la Glòria, dintre d'aquesta situació, dintre d'aquesta patologia, dintre d'aquesta malaltia, i s'ha de portar el millor possible. Però clar, el cuidador també s'ha de cuidar, no? El doctor, no sé com ho veu aquest aspecte. Sí, sí, no, realment, bueno, jo estic treballant a la Mútua, a la unitat de memòria, i realment hi ha una iniciativa del doctor Miquel Aguilar, no?, que és el cap de servei, que realment jo no l'havia viscut abans i realment és molt efectiva. No? Hem organitzat unes sessions amb familiars de gent que té problemes de memòria a diferents nivells d'alteració de memòria. Diferents, no?, graus, clar. A diferents graus. Gent que té poca alteració de memòria, gent que té ja una malaltia neurològica, no?, en grau lleu, o inclús gent que té la malaltia però que són més joves de lo habitual. No? I realment són sessions que parlen amb neuropsicòlegs, amb assistent social, els neuròlegs, enfermeres, i es parlen precisament d'aspectes que els interessen. No? I és un moment d'informació i d'intercanvi d'idees que és molt ric. No? O sigui, perquè no només facilitem informació als cuidadors, sinó que aprenem, no?, dels problemes que tenen els cuidadors. Donem eines també, sí, no?, unes eines de poder utilitzar. Estem parlant, a la nit dels savis, estem parlant de la memòria, però jo estic veient que hi ha activitats que es poden fer a casa que poden funcionar molt bé. Evidentment, quan tenim una patologia ja no, quan tenim Alzheimer o tenim Parkinson, no, però hi ha molta gent que ens està veient a casa i el que dèiem abans, Glòria, fer un sudoku, un sopa de lletres, escacs, aquestes coses ho podem dir d'aquí, del llibre que ens presentes, Cristina, va una miqueta així, que aquest llibre el podem tindre a casa i és una eina, com està dient el doctor, que l'hem d'utilitzar, no? Sí, en el llibre plantegem 100 activitats, no?, sobretot, bueno, per donar una mica de continuïtat a les 100 preguntes, no?, sí, però fonamentalment planteja activitats com aquestes que comentàveu vosaltres, no?, sudokus, però a la vegada planteja activitats en les quals les persones reforcin el fet de que tenen memòria. Sí, aixeca el llibre, que el volem, no?, veure, és a dir, ja que és maco, tenim un cervell aquí. És a dir, el que plantegem són activitats a les quals les persones se n'adonin que funciona la seva memòria. Funciona. Perquè realment utilitzem la nostra memòria, això no ho hem anat dient, constantment. El fet de llevar-nos ja estem utilitzant la memòria. El fet de vestir-nos estem utilitzant constantment la memòria. La memòria ens ajuda realment a adaptar-nos i sobretot la utilitzem en la nostra vida quotidiana de manera constant, no? Per tant, hi ha activitats en la línia de on he guardat les tisores, on guardo el didal, no? Aspectes que ens ajudin a reforçar. O altres activitats, doncs, de tipus de hobbies, no? És a dir, com deia la senyora, doncs, jo no me'n recordo un actor, però m'agrada molt el cinema, per què no em plantejo, doncs, escriure una pel·lícula? Pot ser una activitat que jo m'ho passi bé, una activitat que m'agradi i realment em pot facilitar. O activitats més vinculades a l'atenció. L'atenció és molt important treballar-la per realment entrenar la memòria. O altres activitats que jo puc trobar en altres espais i que em poden ser facilitadores i em generen sobretot un gaudi. Això és molt important. Clar, és que el que estem dient és això, que a vegades, Glòria, podem confondre l'atenció amb la memòria, no? Perquè a vegades tenim tantes coses al cap, sobretot les dones que estan a la cuina, estan pensant amb els nens, amb el seu marit, si han d'anar a comprar per fer-se'n feina, aviam si a Canal Terrassa què fan avui. Llavors jo suposo que és un tema d'atenció o de memòria a vegades, no? Clar, l'atenció i la memòria van molt lligades, és com dèiem, sí, no? Com dèiem abans, és a dir, si no l'atenció no la tenim bé, és impossible que després puguem memoritzar, està clar. Però sí que és cert que el tema de la memòria, no? Pues té aquest previ, i per tant l'atenció, si nosaltres a mesura que ens anem fent grans, com dèiem abans, disminuïm la capacitat d'atendre diverses coses a la vegada, és quan ens alarmem, no? Jo abans feia tot això i ara no puc fer-ho, no? Doncs abans això, estava cuinant i fent els deures amb el nen i pensant que he de comprar per fer el dinar de demà, i ara doncs només puc fer una cosa a la vegada, i això és el que realment veig aquest canvi i penso que és el que està passant. Jo abans també voldria apuntar una cosa que penso que és molt important. A vegades a la consulta ve algú i em diu, recomana'm algun llibre, alguna web per fer algun tipus d'exercicis, i evidentment n'hi ha moltíssims i de molt bons, no? Sí. I com el que ens presenta la Cristina. Però jo un exercici que penso que és bàsic és el parlar. A vegades ens ve a consulta gent que viu sola i que es passa moltes hores sola. Per tant, és a dir, en el moment que nosaltres parlem, exercim la memòria d'una manera molt global, perquè hem de recordar què hem dit, què direm, què m'han dit, i realment jo animo tothom a fer una mica del tema social. A xerrar. Exacte, també, no? Suposo que està bé xerrar i tindre un bon estat d'ànim, no?
Si tens un bon estat d'ànim també ajuda això, no sé si l'avant la gent ja ve més contenta quan fa aquests exercicis o això, però sí. L'estat d'ànim estarem d'acord que és important, és un motor. De fet, connectant amb el que diu la Glòria, les activitats que fem de teràpia ocupacional, com que són activitats grupals, doncs es fomenta també molt la comunicació, perquè hi ha vegades que també amb segons quines patologies la gent tendeix a no enraonar, a quedar-se callat, aïllat, i aleshores el fet de venir allà a la sala a fer l'activitat, veure el que els companys fan, doncs un explica una cosa i al final doncs això acaben xerrant i explicant i es fa cohesió de grup. Clar, l'important és això, que puguem xerrar, que puguem llegir el llibre de la Cristina, que podem anar a veure el doctor Pastor si tenim algun problema, vale? Que ell ens donarà potser aquest líquid meravellós que val tants diners, aviam si... O no, depèn del que tingui, una miqueta, o si no la neuropsicòloga, la Glòria, que ens pugui assessorar una miqueta. L'estat d'ànim és important, la memòria és important, però el que també és important és que avui hem parlat de la memòria i la setmana que ve no perdeu la memòria, torneu a estar tots nosaltres aquí a la nit dels savis, xerreu, feu família, porteu-vos bé. La setmana que ve, prevenir riscos en la gent gran. Coses que ens poden passar a casa, coses que ens poden passar al carrer. Anem al tanto a l'hora de travessar el carrer. Hi ha uns pas de vianant que estan pintats perquè els veiem. A casa, al tanto, com cuinem. La setmana que ve parlarem d'això, dels riscos de la gent gran a casa. Si voleu vindre al públic com ha vingut aquesta gent tan maca i flamenca, només heu de trucar al 93-788-33-33 a les xarxes socials. I això, com cada divendres, us esperem aquí a la nit dels savis. Gràcies. La memòria exercitada és més valuosa que el geni i la sensibilitat.